Aquí reposen 79 ous de l'última nidificació viscuda a Eivissa. Altres 20 són en una incubadora en instal·lacions del Consorci de Recuperació de la Fauna de Balears, el COFIP. Aquesta nidificació es va produir la setmana passada a Cala Nova, a escassos 2 metres de l'aigua, fet que va obligar a desplaçar el niu aquí, a la platja d'Escavallet, per assegurar-ne la supervivència. Aquestes platges són òptimes durant els mesos de juliol i agost. A partir de setembre i octubre ja comencen a ser massa fredes. Elles haurien de posar els ous a platges més tropicals, on no arribes fred en hivern, i no estan llegint molt bé. No sabem molt bé què està passant, però probablement un factor de canvi climàtic. Els ous es mantenen a 50 centímetres sota l'arena i han instal·lat aquests metacrilats per augmentar mig grau la temperatura i mantenir-los a uns 28 graus. Si tot va bé, d'aquí a 2 mesos naixeran. De les nidificacions de l'any passat, hi ha 36 tortugues que ja pesen 1,5 quilos. Tenim 36 que ja fan més d'1,5 quilos totes. O sigui, em refereix, les neixen en grams de pes, aquestes tortuguetes en grams de pes, les probabilitats de sobreviure a l'estat reproductor és 1 a 1,000, vale? El que intentam allargar-nos i la captivitat és que la supervivència s'incrementi molt. L'objectiu és que les tortugues arribin a l'edat reproductora per continuar amb el cicle i pondre més ous. Les 36 tortugues, que ara s'estan engreixant, seran alliberades al setembre o l'octubre en alguna platja d'Eivissa, encara per determinar.